La festa major del barri de Sant Martí de Provençals ja ha començat i s'allargarà fins al 20 de novembre. Els primers actes han estat el ball del casal de gent gran de Sant Martí i la tarda jove, que ha consistit en un campionat de futbolí i en un taller de bàsquet beat, una modalitat de música de percussió basada en el bot de la pilota de bàsquet. La Festa Major és el resultat d'un treball conjunt de més de 60 associacions i col·lectius que s'agrupen a la Coordinadora d'Entitats Vern, que engloba les associacions dels barris de la Verneda i de Sant Martí de Provençals. Entenent que hi ha actes de tota mena, actes infantils, actes de com la paellada, que és un acte multitudinari, hi ha botifarrades, hi ha festes per joves, hi ha la vermalla, hi ha d'allò, bueno, i convidar la gent a que vingui, que és un bon moment de retrobar-se els veïns i tornar a ocupar els carrers i els espais urbans, que és pel que es van fer les festes.